Durant el franquisme a Catalunya estava prohibit parlar en català. Si no feien cas, la Guàrdia Civil espanyola els tancava a la presó, o encara pitjor, els afusellava. La Guàrdia Civil espanyola entrava a les cases sense permís i tot el que s'enduien s'ho emportaven a Salamanca. Al cap de molts anys, una empresa d'espies anomenada Espies Espiats S.A. es va encarregar de dur a terme la missió de recuperar-los i tornar-los a Catalunya. Missió Salamanca, recuperar els papers. Benvingut, agent 369. L'estàvem esperant. Ara t'explicaré la missió que tens de fer. És una cosa molt important. Vine. Recuperar els papers de Salamanca. Molt bé. Ara et donaré els materials per a aquesta missió. Aquí està el supercotxe 3000, que pot arribar a una velocitat de 500 km per hora. No contamina perquè funciona amb hidroelectricitat, o sigui, electricitat feta amb aigua. Té 250 cavalls. És descapotable. Es pot canviar de color i camuflar-se com un camaleó. Té aire acondicionat. ABS i coixins de seguretat. Això sembla un anunci, oi? Ja saps que el material el paga l'empresa, o sigui que no el destrossis, eh? Aquí està el nou invent, més aviat, els nous invents. Són CDs ninja. Semblen CDs normals, però si prems un botó que tenen, els hi surten punxes i es transformen en estrelles ninja. Ah, sí, aquí ve la teva ajudant. Passa, agent 370. No, sí, casa de l'agent 369. Tres hores més tard. Oh, faig tard! Sort que vaig vestit. Taxi, taxi, espera'm! Ei, taxi, espera'm! Ostres, tu, aquest avió va massa lent. Així no arribaré per fer la missió i m'espera l'ajudant. Ai, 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 aquest avió se sembla que caigui, que caiem aquí. Arribes tard. Au, va, puja al cotxe. L'avió queia i... Puc posar la música? Shin-chan! Shinosuke! Museo Ayuntamiento de Salamanca. Es aquí. Ya m'ha arribat. Ja estic a dalt. Ara toca baixar.